Hola, mira, aquest és un curs per nenes. Si tu ets un nen també el pots mirar, però la informació que dono bàsicament és per nenes, per noies. Aquest curs es titula Com ser una dona de veritat. I vaig pensar que era important fer-lo perquè a vegades quan vaig pel carrer, a vegades quan veig a noies joves, adolescents, però també a dones grans, me n'adono que van molt equivocades, que pateixen molt, que no tenen una vida feliç. I és perquè han caigut en una sèrie d'errors que jo te'ls vull explicar perquè tu no hi caiguis. El primer error és que s'obliguen a anar guapes sempre, amb uns talons d'agulles altes, els hi fan mal al peu i s'aguanten, i porten una roba apretada, incòmoda, però l'aguanten, es pinten com a mones, es depilen, s'arrenquen els pèls. Fins i tot hi ha gent que passa per... No sé si ho saps, però fins i tot hi ha dones que passen per l'hospital per operar-se, per canviar-se el cos, perquè no els hi sembla prou bonic. Ostres, és un gran error. El teu cos és bonic, sigui com sigui. Per tant, no caiguis mai en l'error de la bellesa física. Hi ha un altre segon error. A vegades veig adolescents i també persones grans, que es tornen boges perquè trobar un nòvio, una nòvia perquè les estimin. Ostres, que trist. Llavors accepten a qualsevol. I sabeu de què ve això, de tota aquesta història? Perdó, jo crec que ve d'aquí, igual m'equivoco. Tota la vida hem estat sentint contes d'una princeseta que quan la salven es casa amb el príncep i sembla que això sigui un final feliç. Però si ho mires en sèrio, no és un final feliç. Tu t'imagines que estàs presonera, ve una persona i et salva, però ni la coneixes. Tu t'imagines casar-te amb aquest individu? Un individu desconegut, però aquest es va gaudir d'enteniment. Però com que tots els contes són així, moltes nenes diuen: ai, quan sigui gran apareixerà un príncep, i li diuen un príncep blau. Us sona de príncep blau? És la bomba. Un príncep blau. Total, que llavors tota la vida estan buscant i buscant i buscant i buscant. Són unes pesades. I a vegades troben una persona que és insuportable i se la queden. I com que se l'han quedada, després no li saben dir que no. Per tant, hi ha dos. Com a nenes teniu dos perills, Vigileu. 1. Creure que necessites algú per ser feliç. 2. Creure que has de maltractar el teu cos amb roba apretada, sabates de punta, de taló, estupend, maquillar-te, pintar-te, amagar-te sota una capa de pintura per ser guapa. Aquest és el segon error. Però hi ha un altre tercer perill, i és que hi ha un tercer perill, com l'explicaria? I és que no t'hi fixis que a vegades, com a nena, et deixen en un racó. Textual, però textual, Et deixen en un racó perquè ets una nena. No et deixen estar al mig dels jocs. Et diuen: ai, posa't en aquest raconet, carinyo. Et poso un exemple molt clar. Jo no he estat al teu col·le. Bueno, suposo. És que no he estat al teu col·le? Jo crec que no he estat al teu col·le. Però sé una cosa que és molt probable que passi al teu col·le. A la millor al teu col·le hi ha una pista, al pati, i les nenes, excepte 2 o 3 que juguen a futbol, les altres, totes fora. Estan als racons. Però això que passa amb el futbol passa amb moltes coses. Les coses importants són d'homes. Agafeu el proper dia. A casa dieu: vull mirar el telediario, el telenotícies. Vinga, anem a mirar el telenotícies. I et demanaré que vagis comptant el nombre de dones que surten i el nombre d'homes que surten. Veuràs que al final del telenotícies hauran sortit molts homes i molt poques dones. Les deixen a un racó. Ostres! Per tant, et demano, 1, que no caiguis en la trampa de l'amor. No necessites un príncep. Si el trobes, fantàstic. Si trobes una princesa, meravellós, però no és obligatori. 2, la bellesa física. No cal que et pintis, no cal que et torturis, no cal que et facis malbé el cos, no cal que
No, que et matis a règims i a dietes perquè ja ets guapa. I la tercera és, fes el favor de mirar a quins llocs no et deixen ser al centre i demana que et deixin ser al centre. Recupera el centre del pati i busca llocs on les dones no compten res. Bueno, ja sé que això és difícil. Bueno, com que és difícil, i a tu a la millor no et sortirà perquè, jo què sé, no et sortirà, doncs fes una recerca. Una recerca vol dir fes una investigació. Pregunta a altres dones. Tu saps espais on les nenes i les dones estan discriminades? I a la millor t'expliquen coses. Serà molt interessant per tu. Llavors, quan arribis a ser més gran, no cauràs en aquestes trampes. Una dona de veritat és una dona que val la pena. Una dona que sap que l'amor el té dintre, que no depèn de la bellesa, que pot ser tendre, és molt important que siguis tendre, amable, és molt important que siguis amable, però no es deixa trepitjar. Bueno, ja m'estic acomiadant, només una última cosa. Si pots, fes una llista de dones que valen la pena. Llistes de dones que valen la pena. Llistes com Clara Campoamor. Saps qui és Clara Campoamor? Mira, Clara Campoamor és una dona que si ella no hagués existit, si ella no hagués estat ferma, sense violència, però ferma, en aquest moment totes les escoles serien de nenes i de nens, separats. Les dones no podrien votar. Uau! Les dones no podrien conduir els cotxes sense el permís del seu marit. Les dones no podrien viatjar soles. Però Clara Campoamor va existir i va ajudar a fer un canvi. Feu una llista de dones que han ajudat a la gent a ser felices, que han ajudat a la igualtat. Bueno, jo crec que t'he donat unes pistes per entendre què vol dir ser una dona de veritat, perquè ser una dona és una cosa fantàstic, igual que ser un home, Les dues coses són fantàstiques. L'únic que ser un home té uns perills i ser una dona té uns altres perills. Així que vigila els teus perills per no caure amb ells. Et desitjo que et vagi superbé i quan vulguis ja saps que pots tornar per aquest campus, campusdanielgavarro.com, perquè de tant en tant hi ha cursos per nenes, per nens, i bueno, que vagi superbé. Vinga, adéu!